estem proposant. Avui treballarem una mica, ens centrarem en la zona abdominal, en la zona dels glutis, en la zona de les cames, sense moure'ns gaire de la zona, d'acord? Seran molts exercicis que anirem fent per preparar-nos per les següents sessions que ens venen més dures, d'acord? Anem a començar a escalfar una miqueta, aquí, una mica la cintura, amb toms molt amples. Avui és normal que costi una mica, el dia després de Pasqua, uns dies d'excessos, per tant, és molt necessari que ens comencem a moure, molt. A l'altre costat, aprofito per dir-vos també que aquest dissabte farem una sessió d'entrenament junts, en directe pel canal de l'Instagram de l'Ajuntament, a les 11, si no recordo malament, us ho confirmarem, però espero que estigueu tots connectats, és un acte solidari, i el que buscarem és intentar que es mogui el màxim de gent possible. Ara el que fem és la part de la cintura escapular, aquí vist amb un punt fixe, només moc la part del tronc, aquí, amb els ombros a baix, sense estar aquí dalt, ombros aquí baix, deixem a fer les rotacions, aquí doblarem una mica les cames, aquí sempre el palmell mirant cap en fora, aquí, l'altre costat, esquena recta, i obrim molt tota la caixa toràcica. Espero que cada dia estigueu millorant una miqueta més la postura amb tots aquests exercicis, que tenen aquesta finalitat. Molt bé, ara obro els braços i des d'aquí el que faré és portar la part del darrere de la mà cap endarrere, cap endavant, endarrere, endavant, movent només les escàpules, aquí, escàpules, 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 escàpules. Molt bé. Juntem les mans, els dits, pulgar cap a la boca de l'estómac, dits índex cap endavant, amaguem el cap entre els braços, retroversió de la pelvis, amaguem la pelvis, anem aquí davant, trec l'aire, inspiro, expiro, retroversió, estiro, darrere. Sempre que dic retroversió és aquest moviment aquí, portar el melic cap amunt, activar l'abdominal, aquí, un parell, i una, molt bé. Ara el que farem és una mica de mobilitat del coll, portarem el mentó cap a l'esternón, i des d'aquí girem a un costat, a l'altre, un costat, a l'altre. Molt bé, i ara anterioritzo el coll, torna al darrere, com si volguéssim empaquetar el coll contra la paret. Pan, darrere, aquí. Notem com ens estira la nostra part superior de la nuca. Aquí. Molt bé. Anem a escalfar una mica les cames, d'acord? Ens podem posar una cadira al darrere, si no ho farem ja sense material, A poc a poc. Aquí. Mirant sempre endavant. Ens acompanyem amb els braços, molta força, amb els peus contra el terra. Veureu que avui treballo descalç. El que aconseguim treballant descalç és que activem la musculatura proprioceptora dels peus, és a dir, els receptors sensorials. Tota la informació es transmet des dels peus, per la qual cosa per mi ara és molt més fàcil mantenir l'estabilitat d'una persona que va amb sabates. Per què?
perquè m'arriba la informació directa des dels peus de on he de fer força per controlar aquesta posició. Per tant, sempre que puguem, treballem descalços. Ara, des d'aquí, una cama cap endarrere, faig una reverència, torno, una, torno, una, torno, una, torno, una, torno, una, torno, una. Sempre puc ficar-me aquí davant una cadira, alguna cosa que m'ajudi a mantenir la posició. I l'última, una. Molt bé. Mantenim cama esquerra recolzada al terra, cama dreta a l'aire, i el que intentarem ara és, sense perdre la posició, estiro cama dreta, torno. Estiro cama dreta, torno. Vinga, anem provant coses noves. Torno. Puc arribar a recolzar al terra un moment, si és necessari. Si no, a l'aire, a poc. Qui ho aconsegueixi fer més a poc, més bona senyal serà, perquè vol dir que està controlant el seu cos. És a dir, aquest exercici molt fàcil de fer aquí, amb molta pressa. Llavors el que busquem precisament és cama dreta a l'aire, i el que intentarem ara és, sense perdre la posició, estiro cama dreta, torno. Estiro cama dreta, torno. Vinga, anem provant coses noves. Torno. Puc arribar a recolzar al terra un moment, si és necessari. Si no, a l'aire, a poc. Qui ho aconsegueixi fer més a poc, més bona senyal serà, perquè vol dir que està controlant el seu cos. És a dir, aquest exercici molt fàcil de fer aquí, amb molta pressa. Llavors el que busquem precisament és fer-lo molt controlat, treballant el gluti mig, és aquesta part lateral d'aquí. Sí? L'altre costat, bloquejo cama dreta, estiro, torno, estiro, torno, estiro, torno, estiro, torno, molt bé, estiro, torno, estiro, torno, que anem notant aquí, com dos punxons que estan aquí treballant. Torno. Molt bé. Ara, començarem a activar una mica més les cames i el que buscarem és baixar fins al terra, tot el que puguem, i llavors aixeco una cama. Un, baixo, un, baixo, un, baixo, un. Si podem, aquesta cama ja l'aixequem des del terra. Veieu que ja només pujo amb la força d'una cama. I llavors hem d'intentar que basculem el menys possible. És a dir, sempre treballant com si volguéssim amb un carreró molt estret. Evitar que ens passi això. Això vol dir que l'abdominal no està fent la seva funció, ni el gluti mig, aquest múscul que hem activat amb l'exercici anterior. Descans. Molt bé. Anem a continuar estirant-nos al terra. Panxa amunt. Vale? Vinga. Seguim. Un cop estem al terra, anem a activar una miqueta els quadríceps, estirant-nos al terra, el coll en posició neutra, mentó cap a la barbeta, l'esquena apretada contra el terra, activant l'abdominal, mans terra i comencem cama dreta. 1, aquí, 2, 3, 4, a poc, 5, 6, 7. Puig, hem de notar tota la part del davant de la cama, 10, 11, fins a 15, 12, 13, 14 i 15. La reposo al terra i canviem a l'altra cama. Cama esquerra, 1, 2, 3, molt bé, 4, punta del dit, mira cap a nosaltres, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Recullo les cames
i ens posem de costat. La cama de sota, en aquest cas serà la cama esquerra, la portem al davant, doblegada aquí. La cama dreta queda estirada i la punta del dit gros mira cap al terra. Veieu? Des d'aquí, mà al terra, me la poso al cap, braç endavant i aquí pujo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Molt important el dit del peu, 11, fins a 15, 12, 13, 14 i 15. Anem a canviar. Estiro, cama dreta en aquest cas doblegada, esquerra estirada, punta del peu mira al terra, braç endavant i comencem. 1, 2, 3, suau, 4, 5, 6, 7, 8, molt bé, 9, 10, ben amunt, 11, 12, 13, un parell, 14 i 15. Superbé. Anem a posar-nos ara panxa al terra, panxa a terra, amb els dos braços estirats, les dues cames estirades, i ara farem força amb la panxa contra el terra, apretant els glutis. Aquí, sí, jo aquí. Amb això evitarem que a l'aixecar-nos ens faci mal l'esquena. Per tant, el que farem és estirar. Apretem fort els peus contra el terra, activo els quàdriceps, és la part de davant de la cama, i estirem braç dret, cama esquerra. 1, torno al terra i ara l'oposada. Braç esquerra, cama dreta. 2, 3, 4, traient l'aire a l'aixecar-me del terra. Apretant fort el cul. Molt bé. Controlat, sense embalar-nos. I 20. Molt bé. Superbé. Anem de genolls. I ara des d'aquí posarem l'esquena en una posició neutra, és a dir, ni aquí, ni aquí, amb un punt mig, la pelvis, perdoneu. I ara la part alta de l'esquena, amago, em separo també amb un punt mig, aquí. Aquesta serà la nostra posició que mantindrem. Ara hi ha 6 punts de recolzament, que són les mans, els genolls i els peus. Anem a treure'n 2. Què farem? Treure els genolls. Un dit del terra, aquí. Mantenim aquí la posició. Sentireu que comença a treballar l'abdominal. Comencen a treballar els quàdriceps, els dits dels peus també es comencen a queixar perquè és una posició que no estan acostumats. Seguim aguantant la posició. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, descans. Descansem. Si ens fan mal les munyeques, els canells, primer, segon dit i cinquè. I aquí el que faig és, com si volguéssim, escórrer-nos l'aigua de les mans. Sí, fora. Aquí. Molt bé. Continuem de genolls. Tornem a col·locar-nos en la mateixa posició, així anem agafant consciència de les posicions. I des d'aquí el que faig és estirar la cama esquerra. La mantinc estirada, punta del peu veieu que mira cap a la tíbia, és a dir, cap aquí endavant, i ara estiro amb el braç dret. Mantinc aquí la posició aguantant. Mantinc super estirat, super amunt l'ombro, super amunt la cama. Tinc un clau al genoll que no em permet doblegar la cama. Aguantant. Aguantant. 5, 4, 3, 2, 1. Torno al terra i canvi de rol. Ara aixequem, estirem la cama dreta i el braç esquerre. Estiro la cama dreta,
Preto fort els glutis, estiro el braç, mantinc la posició, hem de notar el treball de tota la nostra cadena posterior, glutis, l'ombro, que li costa mantenir la posició. 5, 4, 3, 2, 1, descans. Ara ho hem fet de forma isomètrica, mantenint una posició que ens és complicada. Ara ja afegim moviment. D'acord? Exercici que és molt comú ja, i el que farem és estiro, m'amago, m'abraço a la cama i m'amago. Avui m'amago, perquè el que farem és passar d'una flexió a una extensió. Imagineu que som un acordió. Aquí, agafo aire, el trec. Agafo aire, el trec. Agafo aire, el trec. Agafo aire, el trec. Descansem i canviem de rol. Agafo aire, m'amago, acordió, m'estiro. Agafo aire, m'amago, m'estiro. Agafo aire, m'amago, m'estiro. Agafo aire, m'amago, m'estiro. Agafo aire, m'amago, m'estiro. I una, m'amago i estiro. Molt bé. Com anem notant els ombros, les cames, els glutis, tota l'esquena treballada. Molt bon treball, molt bé. Ara, mateixa posició en quadrupèdia, anem a portar la planta del peu esquerre cap al cel. Imagineu que la nostra cama és un pèndol, que va des de dalt cap al davant. No toca el terra, amunt, endavant, no toca el terra. Amunt, a la baixada, mantenint. Amunt. Mantinc. I l'última, amunt. Descreuo amb aquesta última, poso les mans darrere del cap, mantinc la posició aquí, que m'estiri la columna, que m'estiri el pit, estem obrint el tòrax, i ara baixo comptant fins a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descans. Molt bé. Continuem. Ja acabem, ja falta poquet. Ens estirem, agafem el genoll dret i el portem cap al pit. I ara el que farem és, amb les dues mans, agafant-nos sota un genoll, alternarem la posició d'una cama i de l'altra. Perquè ara el que farem és canvi de cama. 1. Veieu que l'esquena sempre està enganxada al terra, 1. Apretant fort el melic contra el terra. 1. Pels més atrevits, no toco la cama al terra. Aquí. Anem canviant sense tocar el terra. Si requereix tocar el terra al taló, no hi ha problema. Continuem. Traient l'aire elàstic a la cama. Una i una. I la darrera. I descans. Molt bé. Ara, anem a seure. Veureu que tenim les cames amb els talons al terra, l'esquena recta. Anem a tocar amb les dues mans. Al terra i al terra. Al terra i al terra. 1. Creixent, Veieu que l'esquena està el més recta possible. M'estem estirant amb un fil des del cel. Miro sempre endavant. Haig de notar la part lateral. Aquí. Seguim. 9. 8. Miro endavant sempre. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Descans. Molt bé. Molt treball nou avui, Molt bé. Seguim. Tornem-nos a estirar, altra vegada. I ara el que farem és estiro la planta del peu esquerre. Veieu que la punta dels dits vol tocar el cel. El mateix passa amb la cama dreta. I mantinc aquí la posició. El mentó
pegat a l'esternón, i des d'aquí m'abraço un genoll, m'abraço l'altre. Trec l'aire a l'estil a la cama. Mantenint la posició, apretant fort l'abdominal. Molt bé. I l'última. Molt bé. Anem acabant, quasi. Esquerrer perquè es fica a ploure. Panxa amunt, feto l'abdominal, anem a buscar amb les dues mans, toca un taló, toca l'altre, toca un taló, toco l'altre, toco un taló, toco l'altre. Mantenint sempre el tronc, veieu? Com si em volgués separar del terra. No val només moure el cap aquí, sinó que és el tronc que s'incorpora. Aquí. Treguem l'aire. Faig força amb el melic, com si m'aguantés l'orina, la mateixa sensació. Apretant aquí. No. 2 i 2, 1. 1, 2, 2. Molt bé. Últim exercici, acabem com fem sempre, amb la posició de planxa. Des d'aquí, recordàveu que ficàvem o bé els genolls al terra, o bé sense tocar amb els genolls al terra. Mantenint aquí la posició. Sí? Apretant fort les cames, mantenint els genolls fixes, que no tremolin. Aquí. Molt bé, l'objectiu és estar aguantant aquí, comptant fins a 20, que comptarem ara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé. Anem a estirar una miqueta. Hem treballat molt l'abdominal, per tant el primer exercici serà estirar-nos panxada amunt i estirar els braços tot el que puguem cap endarrere. Aquí. Sempre el mentó cap a l'esternón i estiro els braços. Palmell de la mà mira cap al cel. Tot el que puguem. Respirant. Ara, genoll esquerre cap al pit, estiro al terra. I amb el braç esquerre el que faig, veieu, és anar-me'n aquí al darrere. Estirar el pit. Sí, repeteixo. Vaig des d'aquí al costat, com estaria aquí, m'hi porto la mà aquí al darrere. Recullo, torno davant, plego, toquetant fort les cames, mantenint els genolls fixes, que no tremolin. Aquí. Molt bé, l'objectiu és estar aguantant aquí, comptant fins a 20, que comptarem ara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé. Anem a estirar una miqueta. Hem treballat molt l'abdominal, per tant el primer exercici serà estirar-nos panxada amunt i estirar els braços tot el que puguem cap endarrere. Aquí. Sempre el mentó cap a l'esternón. Estiro els braços, palmell de la mà mira cap al cel. Tot el que puguem. Respirant. Ara, genoll esquerre cap al pit, estiro al terra. I amb el braç esquerre el que faig, veieu, és anar-me'n aquí al darrere. Estirar el pit. Sí, repeteixo.
Vaig des d'aquí al costat, com estaria aquí, m'hi porto la mà aquí al darrere. Recullo, torno davant, plego, torno, i l'altre costat, genoll dret, caic, faig els dos en un costat i porto el braç dret per darrere fins a intentar arribar tot el que puguem al terra. Vale? Per això és tan important treballar la mobilitat, ja ho veieu. Intentar arribar aquí al terra. Ara, junto les cames, pujo la cadera, preto fort les glutis, m'entrellaço les mans sota els glutis, dos dits estirats cap endavant, pujo la cadera i mantinc aquí la posició. Molt bé. Acabem estirant una mica tota la part dorsal, sentant-me sobre els talons, portant el pit, la panxa cap a les cames i un cop estic aquí, estirem les dues mans el més endavant possible, intentant fer força amb els colzes contra el terra. Molt bé. Super! Ja ho hem fet tot avui. Bon entreno, començar-nos a mobilitzar per passar la setmana. Ens veiem durant la setmana amb entrenaments una mica més intensos. D'acord? Enhorabona per avui i a seguir. Molts ànims a tots.